Doncs amb el confinament el que ens vam trobar és que de cop i volta tots els tractaments van quedar interromputs, no estàvem preparats per un tan important. Aleshores es van idear estratègies per intentar fer front a la nova situació que teníem al davant i això va comportar inicialment que un sistema de trucades, tant per part de l'equip mèdic com per part de l'equip de terapeutes, fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals i logopedes, i després ja l'equip de fisioterapeutes va tenir una molt bona idea que va ser crear aquests vídeos de suport audiovisual perquè els pacients poguessin continuar la pauta d'exercicis i de manteniment en la línia en què s'havia començat aquí. Començarem amb l'extremitat superior movent les espatlles. Fent cercles cap endarrere amb les dues espatlles, intentant anar al mateix ritme una espatlla que l'altra. Poquet a poquet, amunt, endarrere, avall, endavant. Després ens centrarem només en l'espatlla més afectada. Ho farem només amb aquesta. Molt bé, ho podem fer unes 10-15 vegades.